Benvolguts amics i amigues de l'aplec del Pi de les Tres Branques, aquest aplec de la unitat dels països catalans. Gràcies per persistir, gràcies per ser-hi, gràcies per continuar un any més una reivindicació que ens és molt necessària. S'escauen uns moments difícils pel conjunt dels països catalans, però també uns moments d'esperança, uns moments en què la República Catalana avança i va retrocedint tots aquells que han intentat impedir-la, que han intentat reprimir-la, empresonar-la, enviar-la a l'exili. Nosaltres hi som, nosaltres hi continuarem sent, i hi som i hi serem perquè vosaltres hi sou i hi sereu. Avui n'és una mostra. Us agraeixo aquest esforç, us agraeixo que no heu defallit mai, en qualsevol de les circumstàncies. Això ens ajuda a nosaltres a no defallir i a continuar. Agraeixo les entitats, totes, l'Òmnium Cultural, l'Assemblea, els CDRs, les entitats locals o comarcals, que en tots aquests mesos de presó i d'exili no heu fallat mai i que heu posat qualsevol reivindicació, qualsevol esdeveniment al servei d'una causa major, que és la causa de la llibertat i de la democràcia i dels drets humans. En aquesta lliga, Catalunya hi té un paper destacat, no només per als seus propis ciutadans, sinó per a Europa i pel món, perquè si en l'espai de la Unió Europea hi ha llibertats amenaçades en un territori, com és el cas de Catalunya, és una amenaça per tothom. De manera que el combat català, que el combat que manem tots nosaltres, tots vosaltres, és també en benefici dels drets fonamentals de tota la Unió Europea, és en benefici de la protecció dels drets humans. Tinguem-ho clar, no defallim, i espero que la propera edició del Pi de les Tres Branques us puguem agrair personalment i en llibertat tot el que heu fet per nosaltres. Endavant!